Mundo Deportivo presenta en portada les noves samarretes del Barça 2014-2015. La primera equipació tindria 3 ratlles vermelles i una senyera al coll, i la segona recuperaria el color carbassa, i no mantindria aquesta senyera al coll. Rossell ja va anunciar que la quadribarrada seria a partir d'ara la tercera equipació blaugrana. A la part superior de la portada, Tito Vilanova és un assidu del Camp Nou i, segons afirma el diari, segueix de prop el dia a dia del club. En pàgines interiors, el diari detalla el disseny de les noves equipacions i presenta un històric amb l'evolució de la samarreta. I també desenvolupa la relació actual de Tito Vilanova amb l'equip. Segons va explicar Xavi en una trobada de la seva penya, l'entrenador va al Camp Nou, cosa que li fa molta il·lusió, i veu els partits en una zona privada de la qual en valora la intimitat. Esport cita Leo Messi, només penso a recuperar-me. El Nou Esportiu entrevista Kilian Jornet, em sento una persona de les muntanyes. A La Vanguardia, Núria Pérez Guitart signa un reportatge sobre l'altra Guinea Equatorial. El govern dictatorial de Teodoro Obiang aprofita la visita de la selecció espanyola per oferir una imatge d'il·lusòria prosperitat. A França, l'equip li dedica la portada a la selecció bleu, un vot de confiança en què es classificaran pel Mundial, i a Thierry Henry. Mentrestant, Henry. La portada d'ahir de l'argentí Olé era dramàtica. Risc, país. Lo de Messi és un desgarro y estamos todos preocupados. També al peruà Líbero parlaven del crack. Adiós al Mundial.